A veure... Estàs gravant el moment èpic de l'arribada de l'home dels nassos? Jo buscava un home amb 365 nassos, però m'han dit que no, que només en té un, clar, perquè és l'últim dia de l'any. Jo ja podia anar fent el tonto, buscant 365 nassos. Home dels nassos! Endavant, endavant!